A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Koyo Sushi obrirà Roquetes, el bufet japonès més gran de la franquícia a Catalunya. Ocuparà 1.300 metres quadrats d'una nau situada al polígon del Pla de l'Estació, a tocar de la C12. Tindrà capacitat per a 300 persones i crearà més de 30 llocs de treball directes. L'alcalde de Roquetes, Ivan García, ha celebrat aquesta nova implantació empresarial a la ciutat. Dic que és una importantíssima inversió que fan a Roquetes, en un sector que l'únic que fa és aportar dinamisme a la ciutat. No cal dir que el menjar que serviran serà tipus bufet i serà sushi japonès. Una instal·lació per a poder albergar 300 persones a menjar, i la part que ens fa més il·lusió a totes i tots és que crearan entre 30 i 35 nous llocs de treball a Roquetes, al territori, i segurament molts altres llocs de forma indirecta per a donar servei a la nova activitat. Com podeu veure, és una ubicació excel·lent al costat de la C12. Els seus impulsors, Diana i Juan, també són els propietaris del restaurant xinès Ciutat Rica de Tortosa. En el cas del bufet Koyo Sushi, aposten per un disseny interior innovador amb diferents tipus d'espais on poder menjar. I innovador més que res en el disseny i la capacitat de crec que hi ha pocs restaurants al territori, n'hi ha, que puguen donar menjar a 300 persones, però sobretot és un disseny molt innovador en diversos espais de diferents formes de taules en reunir-nos en diverses zones, que al final el que crearà és un joc que cada dia que voldràs anar, suposo que voldràs triar una de les zones. Hi ha unes zones, com podreu veure, hi ha unes zones en aigua, diversos tipus de taules més altes, taules més baixes, i bueno, és un espai amb molt de luxe, i ha estat dissenyat en moltes ganes i cuidant fins a l'últim detall. L'Ajuntament de Roquetes té previst atorgar la llicència d'obres la setmana vinent, amb la previsió que el bufet pugui obrir les seves portes el proper mes de setembre.